Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Aquest matí s'ha celebrat en la sala de plens de l'Ajuntament la cloenda del curs intensiu per a persones estrangeres destinat a l'obtenció del certificat de primera acollida de la Generalitat. El curs, organitzat per la Fundació FICAT, ha servit per 13 participants, alguns dels quals només porten 2 mesos vivint a la nostra ciutat. Un acte al que ha assistit l'alcalde Xavier Fonollosa i la regidora de Serveis Urbans i Via Pública, Elisabet Plaza. Perquè dins de Catalunya Martorell és una ciutat de pas. I com a ciutat de pas, doncs, hi ha molta gent que heu vingut de molts llocs diferents, però no ara, no, en els darrers 2.000 anys. Per tant, escolta, som terra d'acollida i el que volem és que la gent que vingui aquí doncs, tingui feina, tingui un habitatge i es pugui guanyar la vida i crear arrels i que els seus fills neixin aquí, visquin aquí. El curs de 120 hores de durada es va dividir en 3 mòduls, 90 hores de català, 15 hores de formació laboral i un mòdul dedicat a conèixer la ciutat de Martorell, els seus barris, els seus departaments i llocs d'interès com el Molí Fariner, el Pont del Diable i diversos museus locals. La participació ha estat excel·lent, amb una assistència del 100% i un gran interès mostrat per tots els participants. El batlle ha volgut recordar que Catalunya és una terra d'acollida, on conviuen més de 150 nacionalitats diferents. O sigui, aquí no hi ha una raça ària de catalans. No hi és, ni ha existit mai. I us ho dic jo, que sóc un català de 28 cognoms catalans, eh? Us ho dic jo, no existeix això. Aquesta darrera sessió s'ha fet lectura de l'article 9 de la Llei d'Acollida, on es recorda que l'acollida lingüística té per objecte facilitar el coneixement de la llengua catalana a les persones immigrades i les retornades que no la coneguin. La sessió ha comptat amb la presència de Noemí Morell, responsable de la Fundació FITAC, que ha destacat la diversitat dels assistents provenents de realitats diferents. Carola, no? Ciutat exemplar. Han vingut puntuals, han assistit a totes les sessions. Sí que és veritat que hi ha algú que ha faltat en alguna, però és normal, és un curs intensiu, no? I tothom té altres coses també. Un acte en el que els nouvinguts han de partir amb l'alcalde les seves inquietuds, a més de finalitzar amb una foto de família, tots junts amb els diplomes rebuts.